3.500 persones han fet un recorregut a peu aquest diumenge 7 d'octubre pel Parc de Montjuïc en la caminada intergeneracional organitzada amb motiu de l'any europeu de l'envelliment actiu. Juntament amb la Generalitat i la Diputació hem fet en la meitat del trajecte de l'any europeu de l'envelliment actiu i la solidaritat, precisament, hem volgut que es visualitzés tot Barcelona, totes les famílies, la gent gran, que es visualitza poc. Volem que la gent gran no sigui un compartiment estanc, sinó que les tres generacions de la família participin, perquè les tres generacions són l'eix de la casa. Hi havia dos recorreguts, un de més curt que l'altre, però la gran majoria de persones han optat per fer el llarg, d'uns 6 quilòmetres. Entre els participants hi havia dues senyores de 90 anys i una criatura d'un any. Muy bien, hemos estado en todo momento muy atendidos, todo muy bien señalizado y hemos terminado ahora estupendamente. Nos han hecho un muy buen recibimiento a todos y ahora mismo se están haciendo unos estiramientos para que la gente se recupere de la caminata que ha recibido. Som tres generacions, però els que en aquest moment no tenien cap cursa esportiva. O sigui que per això hem aprofitat. Molt civisme, jo penso que tots ens hem portat molt bé. Em fa l'efecte que el servei d'emergència no ha tingut que actuar per ningú. La caminada, els passeig maco, fet el curt. Però bé, sobretot la baixada que passes pels jardins, la pujada tenia menys interès. Pels jardins sí, perquè moltes coses, alguns trossos no els havíem vist mai. Venir a caminar amb l'avi, pues, molt bé, perquè així vas parlant i què has fet durant la setmana. Sí, bueno, és un lloc molt maco de Barcelona i el jardí sobretot les fonts està molt bé. I està bé pues, caminar amb l'avi, per exemple, que no ha sortit mai. Gairebé, està bé.